el primer que hem de tenir en compte és que hem sofert una gran transformació pel que fa al panorama mediàtic. Aquesta transformació té en primer lloc una vessant tecnològica, que és molt important, perquè tenim al nostre abast una gran quantitat i una gran diversitat de dispositius a les nostres llars amb les quals podem consultar diversos continguts audiovisuals, doncs, tota la família i cadascú a la carta, diguéssim, cadascú amb les seves preferències i els seus continguts d'una manera molt individualitzada. Aquesta característica ve accentuada pel fet que plataformes audiovisuals de continguts, com són HBO, Netflix i Amazon, entren en aquest panorama mediàtic perquè són plataformes que no estaven pensades anteriorment per fer aquesta funció i competeixen en aquest entorn, en aquest ecosistema, amb la televisió, amb el cable, amb la televisió de pagament, amb la televisió generalista, i propicien aquest ambient en el qual dona la sensació de que cadascú de nosaltres pot accedir a un contingut i a un servei audiovisual que estigui pensat especialment per ell. Això d'on ve? Això ve del fet de que a partir de l'any 2000, del canvi de segle i de mil·lenni, és a dir, fa ja 20 anys, es produeix l'auge del que es va considerar com la tercera edat durada de la televisió, en la qual sorgeixen programes televisius d'una gran qualitat. També es va denominar era del drama, perquè hi havia una gran preeminència de sèries dramàtiques de qualitat en aquell moment, i que últimament s'ha denominat en anglès Peak TV, que seria doncs, la cimera d'aquests productes de qualitat. Aquesta gran efervescència de sèries de molta qualitat, d'una gran qualitat a l'abast de tots els espectadors, el que propicia són dos fenòmens, que són la hibridació i la fragmentació. És a dir, com més productes tenim a l'abast i més productes estem disposats a consumir i consumim efectivament, més qualitat hi ha i més especialització. És a dir, que tant els gèneres, els temes, com sobretot els gèneres, es van especialitzant i van creant productes cada vegada més concrets i cada vegada més pensats per conjunts reduïts de persones, cosa que es vincula clarament amb el que comentàvem abans de la tecnologia. És a dir, que un adolescent pot veure sèries com Joc de Trons o Élite, les que formaven part de la pregunta, i no té per què veure-les en el conjunt familiar. Això va vinculat també a la homogeneïtzació i a la internacionalització, perquè en aquestes condicions i amb aquestes característiques es produeix un fenomen de que hi ha bastantes tendències internacionals, sobretot promogudes per la preeminència de les produccions dels Estats Units, que influeixen en el conjunt de les produccions internacionals. També hi ha les noves formes de visionar, com el que en anglès es denomina binge-watching i que es traduiria com les famoses maratons de sèries. I aquestes famoses maratons, doncs, sobretot que van començar pel fet que estiguessin disponibles en algunes d'aquestes plataformes audiovisuals, com Netflix, per exemple, tots els capítols de cop d'una sèrie, House of Cards, per posar un exemple, i llavors els espectadors podien disposar d'aquestes produccions i consumir-les totes de cop o de la manera que nosaltres volguéssim. Això té una influència també en les xarxes socials, perquè les xarxes socials han servit en aquest nou entorn i en aquest nou panorama de consum de les sèries televisives de medidor, de regulador, de com s'està fent aquest consum televisiu. I llavors, clar, el fet que es puguin consumir totes de cop doncs, altera lleument aquesta capacitat de medició, de regulació per part de les xarxes. D'altra banda, també s'especulava que hi podia haver una influència en els guions, en el sentit de que algunes estratègies típiques de la serialitat, com el
cliffhanger, per exemple, les estratègies de suspens per deixar l'espectador pendent de què és el que passarà en el següent episodi, doncs es veurien distorsionades per aquestes mateixes maratons. Cosa que a la pràctica no ha succeït perquè la mateixa voluntat de seguir veient aquells episodis, doncs evidentment depèn de la d'aquestes estratègies de guions que sempre han caracteritzat a les sèries televisives. I, en definitiva, per acabar, doncs, dir això, que les característiques preeminents de la serialitat actualment seria, doncs, una disposició en molts aparells tecnològics diferenciats i una capacitat de consum que ve molt diferenciada segons quin sigui l'usuari. Per tant, tindríem en una mateixa llar un consum destinat als adults, un consum destinat als adolescents, un consum destinat als joves, i que algunes d'aquestes produccions, doncs, poden ser especialitzades en sèries, doncs, per exemple, sobre polítics o sèries sobre periodistes, o sèries ja més destinades als interessos dels adolescents, que tinguin aquestes característiques que dèiem de Joc de Trons a IBT.